Hola, què tal? Anem a jugar una estoneta, molt ràpida. Tinc uns punts que he descobert així fora de càmera i els vull acabar d'explorar. Mireu, primer de tot, ho tinc marcat al mapa. Vale, primer de tot, vull anar aquí, que hi ha un oso enorme de color, amb un color raro que dius, això té pinta de jefe. Després, aquí he descobert les catacumbes. Aquí s'hi anava des d'aquí, per aquí baix, i he arribat en aquestes catacumbes. I també aquí una altra forja. Vale, són aquestes tres ubicacions a les que ara vull visitar. Primer anirem al número 2, que el tenim aquí dalt. Per cert, tinc una nova arma. Són aquests punys. Els he pujat a gairebé el màxim. He de pujar i després a la dreta. Tinc poc temps perquè me'n vaig a dinar fora. I no tinc temps infinit per jugar ara. També em molaria intentar de matar a un bitxarraco de foc. Però bueno. Mira, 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 aquí està. Aquí està. A que té pinta de jefe. Provarem els punys. A part dels punys, si no, també tinc la meva espasa del revés. No m'agraden els punys, eh? No m'acaben d'apassionar. Potser també és per la cendra aquesta. La cendra rara aquesta que no m'acaba d'agradar. Qual? Com? Ara no he vist com m'ha matat. Ah, ha fet lo del terra. Ara ha fet lo del terra. I això? Va, anem a llegir coses que he trobat fa poc. A veure. Las piernas que usan los guerreros de los altiplanos están hechas de cuero recio y ajustadas con correas entrelazadas. Y los animales son famosos como cazadores de osos. Para... Ah, amigo. Ratón tela azul. Vale, és el mateix. A veure què més. També tenim aquesta cendra. És la cendra oficial dels punys, diguéssim, no? Què més? He trobat això. Caputxa de perfumista. Los perfumistas fueron antaño muy respetados al ser considerados apotecarios benditos a ojos de la gran mayoría. Sin embargo, al verse involucrados en los combates de la
devastación, abandonar esa función para empezar a elaborar venenos y explosivos. También tenía el escudo de perfumista. Escudo dorado que usaban los perfumistas de Leyndell durante el servicio militar. Si es venen de Leyndell directamente. Está hecho para ser delgado y ligero, de tal modo que incluso los menos fuertes pueden usar este escudo que aumenta la inmunidad. No es gaire bo, que digamos. Vale, también tenemos guantes de caballero negro, que ya lo habíamos llegido. También hemos trovado el juramento dorado. Restos convertidos en luz tras ser bendecidos con un encantamiento del árbol áureo. El encantamiento sirve como rito para honrar a los camaradas fieles al lejano árbol áureo que cayeron en la cruzada. Casco de soldado de Mesmer. Aquesta ja l'havíem llegit. Què més tenim aquí? La túnica de perfumista. El tupido mandil muestra el diseño del árbol áureo, lo cual indica la maestría de las artes apotecarias de quien lo porta. Vale. Ja m'he pillat aquesta espada doble. Necessito fe, és calent, amb fe. I també això. Poca cosa més. Tot això ho he pillat fora de càmera, ho he pillat, doncs, per aquesta zona d'aquí, tot això d'aquí. Explorant això i també una mica això d'aquí. Vale, ara anem a per l'oso. Oso hondo. Collons, de un sol... Au, 26.000 runes de... Ah, que no estava mort. M'havia matat el cavall, pensava que m'havia matat a mi. Vaya pringat que estic fent. En fi. Li puc fotre un toque gratis? Doncs tot això que tindrem. Segona fase. Oi, sempre se m'oblida aquest atac. M'estava curant la màgia, tio, el tenia.
Aquest amb una invocació ens el fundim en 0, coma. Ai! What? M'ha tombat? I abans que em pogués aixecar m'ha matat. ¿Qué una pasa, campeón? Imposible curarse, es más rápido. Au! He d'intentar ficar-me a la seva esquena. Esquivant més cap a la seva esquena.
¡Hola! El abrazo del oso, tú. Ara invocaré a prendre pel sac, eh? Al final invocaré a prendre pel sac. En lloc de la Rios anirem amb aquesta i invocarem. Venga, amigo. Anem a destruir amb aquest malparit. Me n'he cansat. Pégale, que no me toques ni una. Hala. Pega'l. Estàs... Redul, cabrón. Piel de ralba. Un casco. La piel de Ralba, el gran oso rojo, colocada sobre la cabeza sin modificación. Mejora los encantamientos que se conoce jocosamente como la comunión úrsida. Esta piel sin tratar, ganada al final de un sangriento combate, es justo lo que hace de un guerrero un oso salvaje. Muy bien.